El Carlos és un madrileny que fa 14 anys va arribar a la província de Girona per motius de feina. Li va agradar tant que s'hi va quedar a viure. Probablement paisatges i racons com aquest són el que el van acabar d'enamorar. Pues estamos hoy en el barranco de San Aniol, un barranco que nos exigirá físicamente una media de 10-11 horas, 2,5-3 caminando, 5 de barranco y 1,5 de retorno. El barranc de Sant Aniol es troba a la província de Girona, al Prepirineu Oriental, en concret a la zona de l'Alta Garrotxa. Mira, ya hemos llegado ya a la ermita de San Aniol de Agulla. Aquí tenemos ya un refugio que están preparando para poder pernoctar los montañeros. Y aquí arriba tenemos la fuente que vamos a echar un trago de agua y venga, y vamos a continuar. Perfecta. Lo mejor, después del camino, un buen trago de agua es de maravilloso. El paisatge de l'Alta Garrotxa és espectacular, sobretot per la gran quantitat de vegetació i coberta forestal que hi ha, dominada per les alzines i els roures. És un lloc relativament aïllat que conserva una important riquesa biològica, fins al punt d'haver estat declarat espai d'interès natural. Vamos, ya estamos arriba, que no queda nada. Para de subir más y arriba. El seu relleu, marcat per valls profundes rodejades de penya-segats i parets de roca, és el que li dóna nom. No en va, la paraula Garrotxes és sinònim de terres aspres i de mal caminar. El barranco te lo tenéis que ganar, es un barranco atlético, 600 metros de desnivel y 2 horas de camino hasta aquí, pero eso sí, el paisaje y el entorno se lo merece la pena. Anem guanyant altura i seguim progressant per una faixa rocosa, observant en un moment donat el salt de la capa que més tard realitzarem. Ahora bajamos ya se acaba la subida, ahora viene lo bueno, Ya hemos llegado, aquí tenemos, os presento el San Aniol. Després de 2 hores de caminar i un cop ens hem canviat, és indispensable menjar per reprendre forces. Son de maravilla, Son muy energéticas, yo se las suelo llevar ahora últimamente porque son súper energéticas. Y antes de entrar al barranco, aparte de glucosa, te da energía y alegría. Toma, coge. A partir d'ara entrem al curs del riu, que d'aquí a ben poc començarà a engorjar-se. Tienes un gran acceso, pero a la vez es un barranco fantástico con pozas cristalinas, agua fresca, posibilidad de saltos, rápeles, en un entorno totalmente maravilloso como es la Garrotxa. El de Sant Aniol és un barranc curt però intens, que requereix una bona forma física i una bona tècnica de ràpel. El tipo de roca que tenemos en este barranco nos encontramos con calcáreo. Calcáreo lo que nos permite tener pozas muy características en el tipo de roca calcáreo. La longitud de este barranco son 800 metros y el desnivel son 250 metros. Nos podremos encontrar saltos, rápeles, en unas pozas totalmente cristalinas, con el agua totalmente pura y muy fresca. Durant el barranc hi ha cartells informatius com aquest, que indica l'alçada del salt i també informa del telèfon d'emergència dels bombers. Este barranco, al pertenecer a la Garrotxa, tiene unas restricciones a través del consorcio de la Alta Garrotxa, en el que indica que se tiene que pedir solicitud 3 días hábiles, enviar la solicitud de acceso, y la reglamentación es máximo de 10 personas por día por barranco, tanto las San Aniol como las Canals. En todo momento los del consorcio de la Garrotxa lo que desean es que no haya ningún tipo de masificación para poder cuidar el entorno al 100%. Ens trobem ara mateix en una de les zones més divertides, amb diversos salts consecutius, tot amb una aigua clara, transparent i abundant que permet gaudir al màxim. Hasta ahora hemos hecho un parque acuático por una diversión en el medio natural. Más a más, hoy tenemos un día con sol que se agradece, se busca el agua está fresquita, clara, porque estos días ha estado lloviendo, una maravilla. Les badines són suficientment profundes com per llançar-s'hi sense problemes. Això sí, cal ser atrevit.
Bueno, la veritat és que fa bastanta por perquè no saps ben bé on cauràs ni on no cauràs, però un parell de collons i endavant. Un dels millors barrancs que he fet. La veritat és que l'aigua està fresqueta, fa solet, ideal per venir a fer barrancs. Fem l'últim salt abans d'arribar al pas clau del barranc, el salt de la capa, que abans hem vist des de l'altra banda de la muntanya. Es un rappel de 40 metros, desde aquí se precisa tener soltura a la hora de realizar rápeles, dificultad ninguna, porque realmente la dificultad de un rappel es a la hora de llegar a la reunión, pero una vez que ya estamos puestos con el descendedor, con el buiz y todo montado, no hay ningún problema. Aquest ràpel es pot fer per dins la cascada o per fora. En aquest cas, però, de cascada poca, ja que no baixa la suficient aigua. Tan sols una petita quantitat que va regalimant per aquesta roca en forma de capa gegant. D'aquí el nom del salt. Se finí, oh, todo lo bueno se acaba. Ahora, como podéis apreciar, el caudal es muy bajo, a pesar de que estos últimos días ha estado lloviendo bastante fuerte con tormentas de verano todas las tardes. ¿Qué ocurre? Que hemos tenido un invierno muy seco y aquí ahora se nota. Estamos a 1 de junio y observar el caudal que lleva, que es como si llevara un caudal de pleno julio, de agosto. Tot i això, hi ha l'aigua suficient. Fins i tot es pot nedar en més d'un tram. Més endavant torna l'acció i la diversió. Recordeu que abans de saltar ens hem d'assegurar que hi ha la profunditat suficient. Com veieu, aquestes gavines són estretes, però prou fondes com per saltar-hi sense problema. Mucho más agua es peligroso, depende. Si hay un desconocimiento del barranco, es muy peligroso y aconsejo no entrar. Si este barranco ya se ha realizado en anteriores veces y se sabe cómo actuar en caso de que el caudal vaya muchísimo más elevado, no hay ningún tipo de problema. De la mateixa forma que en els llocs més profuns, el Carlos i el Xavi es llencen sense pensar-s'ho. En d'altres, els que no tenen prou aigua, van amb molt de compte, ja que en aquest tipus d'activitat la seguretat està per damunt la diversió. Estem arribant ja al final. Abans fem el penúltim ràpel que va parar a un gran toll d'aigua cristal·lina. La deposició del carbonat càlcic que transporta l'aigua és la que dona lloc a aquestes formacions arrodonides, que ressalten encara més molts trams del barranc de Sant Aniol. Qué rincones más bonitos que hay aquí en Girona, la verdad que es que para quedarse, ¿cómo no? Després de treballar durant molt de temps en el sector de la telefonia, fa un any el Carlos va decidir muntar una empresa d'esports d'aventura i dedicar-s'hi al 100%. Aquí estoy en mi salsa, playa y montaña. Tienes una gran diversidad en Girona que muy difícilmente lo puedes tener en otro lugar de España. Y más a más, la comida y la gente són totalmente muy maravillosos. El darrer tram del barranc salva un espadat d'uns 40 metres. Al fons podem veure una altra gran vedina amb un grup de nois que s'hi estan banyant. Resulta que fins aquí s'hi pot arribar per un corriol. Ese es el sal del Bru, es el final del barranco. Hay dos rápeles, uno de 28 y uno de 9 para finalizar. Tenéis que tener muy en cuenta que cuando hay mucha agua tenéis que rapelar por la izquierda según miráis el caudal. Y si lleva poca agua, rapelar por la derecha porque para recuperar la cuerda es muchísimo mejor. Aquests ràpels més tècnics eleven la dificultat del barranc a un nivell 4/6. Un dels barrancs que més m'ha agradat, la veritat és que m'agrada molt rapelar i per tant aquí hi ha 3 o 4 ràpels, m'agraden molt. L'entorn és espectacular i la veritat és que m'ha agradat molt, dels millors, sí senyor. Arribats aquí ja no hi ha grans encaixonaments i el barranc baixa de forma més tranquil·la, fins a arribar a l'últim punt significatiu, el salt del Gorg Blau. Este es un barranco totalmente recomendable. Yo procuro hacerlo varias veces en verano, sobre todo con los amigos. Y para mí, sinceramente, mi humilde opinión, es uno de los mejores de Cataluña del Pirineo.